En nom del grup parlamentari de Junts per Catalunya té la paraula la diputada senyora Marta Madrenas. Gràcies, president. Conselleres, consellers, diputades, diputats, molt bona tarda. Ara la diputada Vilalta m'ha estalviat molta de la feina perquè ha fet i ha detallat una sèrie de concreció d'unes PR en les que coincidim i, per tant, jo podré destinar el meu temps possiblement a fer reflexions d'un abast més general. La primera és que Ciutadans avui ha tornat a perdre una oportunitat, una altra oportunitat. El grup de Ciutadans ha al·ludit altre cop la seva responsabilitat política. La seva responsabilitat política al capdavant de l'oposició en aquest Parlament. No em sorprèn, és cert, però sí que els confesso que em deixa perplexa la persistent constància d'aquest grup de dirigir-se de caps a la irrellevància política. De caps a la irrellevància política. A cada ple d'aquest Parlament, vostès intervenen amb una manca de rigor extrema i defugen volgudament qualsevol vestigi no ja de la desitjable cortesia parlamentària, sinó d'un mínim d'educació, utilitzant sempre un to desafiant i barroer, si m'ho permeten. M'imagino, segur, que no deuen ser conscients, dels efectes nocius que això provoca. Provoca aquest clima de confrontació, de fractura en els que vostès, és evident que hi troben la seva zona de confort, i que fan tan difícil, que impossibiliten tantíssimes vegades el poder debatre i reflexionar amb coherència i amb honestedat. I això ho fan vostès. I, per altra banda, el Parlament, tots nosaltres, també perdem els beneficis d'una oposició efectiva. Hem perdut, per la seva negligència, per la seva desídia, un instrument bàsic pel desplegament del potencial democràtic d'aquest Parlament. I això també ho han fet vostès. Un ple rere l'altre, vostès renuncien, un altre cop, volgudament, a influir en l'esdevenir de Catalunya. Bé, no seré pas jo qui els digui què han de fer o deixar de fer. De fet, vostès van proposar en aquest Parlament un debat sobre la Catalunya real. Primer parèntesis. No crec que fos la seva intenció, però igual que ha reconegut la senyora Vilalta, doncs els hi agraïm. Ens han donat un cop de mà perquè efectivament el govern ha tingut l'oportunitat d'explicar al conjunt de la ciutadania la nostra obra de govern. Des de Junts per Catalunya els hi agraeixo aquest gest perquè ahir el president Torra, per exemple, amb força abast, va poder acreditar la feina ingent que fa tot aquest govern des de totes i cadascuna de les conselleries en favor del progrés i en favor de la ciutadania en el seu conjunt, en un context, és cert, d'extrema dificultat com és l'actual. Torno al fil. Vostès es van presentar aquí amb una proposta de debat per continuar insistint en el seu mantra, que defensant la independència es desatenen els problemes de la gent. Ja m'hi referiré després, però i a l'hora de la veritat s'han trobat que la realitat els ha passat per sobre i començo a pensar que el que els diré ara segurament vostès ho consideren una molt mala notícia, però sàpiguen que aquest govern independentista governa i que aquest país progressa i segur que molt més lent de com ens agradaria a tots plegats, segur. Però aquest govern governa i aquest país progressa. Però que això no amagui, com he dit abans, que en aquest Parlament tenim un problema, que és que el principal grup de l'oposició ha dimitit de fer política. I és que vostès plantegen aquest ple per parlar de la Catalunya real, però no és més que una disfressa. Amb les seves intervencions han fet el de sempre, provocar,
actuar amb males formes i crispar. Vostès, de fet, l'únic argument ha estat el de parlar de la paràlisi a la Generalitat, quan el que està paralitzat és l'oferta democràtica de l'Estat cap a Catalunya. I per vostès ens agradaria saber, sincerament ens agradaria saber, i per vostès quina hauria de ser l'oferta per Catalunya, senyors de Ciutadans? Què proposen pel futur d'aquest país? Perquè jo he escoltat atentament totes les seves intervencions, això que algunes coincideixo que han set clarament ofensives, però les he seguit amb atenció. Què han proposat vostès? Senyora Roldán, vostè s'ha presentat a la cambra com una versió 2.0 de la senyora Arrimadas. Res de nou, res de nou. El mateix to, el mateix discurs, la mateixa cantarella de sempre. Avui la senyora Sierra l'ha superat, també ho he de reconèixer. L'ha superat i ha fet un discurs, li reconec, clarament immoral. I a sobre li ha estat retret per la majoria dels grups d'aquest Parlament. I vostès ho van negant. M'ha recordat aquell conductor que va per l'autopista en direcció contrària i que sent per la ràdio, escolti, que hi ha un cotxe que va a direcció contrària per l'autopista i que ell diu, un no, desenes. Doncs vostès estan fent el mateix. La ceguesa els impedeix fer propostes. Vostès han plantejat un debat parlamentari i ara veuen, suposo que ho veuran, del qual n'han sortit molt perjudicats. I això els hauria de seguir fent reflexionar, o de començar a reflexionar, els hauria de fer reflexionar. Que amb la seva actitud el seu propi grup en surti perjudicat, doncs vull dir, sincerament, un altre cop no m'importa, o és més, me n'alegro, però en canvi sí que ens preocupa i molt a la resta dels grups parlamentaris que amb la seva actitud aquí recurrent i surt perdent la qualitat democràtica d'aquest país. I és que sé que parlar-nos de qualitat democràtica és una cosa que per a vostès segurament els sona de ben lluny, però cregui'm si el que els dic és que és molt important que en parlem. És molt important, no es preocupin, jo vaig fent. És molt important parlar-ne perquè, com hem dit abans, 3 de cada 4 catalans opinen que la qualitat democràtica actualment és deficitària. Siguin conscients, per favor, d'una vegada, que la Catalunya real es preocupa per això. En siguin conscients. Suposo que no negaran que un 75% dels catalans es pot considerar Catalunya real, no? I no obstant, vostès en defugen i això només pot significar dues coses. O que tenen un gran desconeixement de la Catalunya real o que no els preocupa en absolut la Catalunya real. Jo, segurament, del poc coneixement pot ser, i ara no ho dic amb ironia, doncs per què no governen a cap Ajuntament de Catalunya? I de veritat que no ho dic amb ironia, ho dic perquè estan tan allunyats de les administracions més properes al ciutadà, són tan lluny del que pensa o deixa de pensar de la gent, que crec que aquesta és la causa principal del seu desconeixement real de les preocupacions dels catalans. Sé que els entrarà per una orella i els sortirà per una altra, però si volem continuar avançant cap a un estat del benestar potent, que situï al davant de totes les persones la seva protecció, el seu desenvolupament integral, que generi oportunitats, que el coneixement i la justícia social siguin els elements nuclears de l'economia, que la preservació del medi ambient sigui inexcusable. Si volem tot això, només nosaltres tenim una fórmula: tenir les eines d'un estat propi. I això ho comparteix una part molt important d'aquest país, com també comparteixen una gran majoria d'aquest país la dramàtica injustícia que suposa l'existència avui aquí en un país en l'entorn europeu en principi democràtic, que existeixin presos i preses i exiliats i exiliades polítiques que han perdut la seva llibertat per defensar la de tots nosaltres. Això també ho comparteix una gran part del país. Al llarg d'aquest debat i en moltes de les propostes que avui s'aprovaran s'han tornat a evidenciar els reiterats incompliments de l'Estat envers Catalunya. Uns incompliments i una manca de lleialtat flagrants cap a tots els catalans. Uns inacceptables dèficits fiscals, socials, democràtics, d'inversió, d'estructures.
dèficits intolerables cap a tots els catalans. Aquests dèficits són el moll de l'os de l'actual context polític i vostès ja no és que només no en facin referència, sinó que el neguen. Escoltin, siguin honestos i admetin aquesta realitat que és indiscutible. Però per ser honestos cal ser valents. I no crec que sigui aquest el cas, perquè avui els ha fet pànic un altre cop tornar a parlar de drets i de llibertats. I no ens sorprèn, ja estem acostumats. Però, escoltin, com me queda poc temps, m'agradaria també fer una reflexió de que aquesta actitud que veiem que no és de canvi de vostès, constatem que l'estat espanyol també la manté, que també té aquest mateix problema, el de la covardia, por escoltar la gent, por escoltar les urnes, por el resultat d'un referèndum i por la democràcia. Tot això és el que motiva a que ens segueixi dotant dels recursos que ens mereixem. Acabo, perquè saben, no ens doten dels recursos que ens mereixem, perquè l'estat de regne d'Espanya saben que som capaços de deixar en evidència la seva fragmentació democràtica